Moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda, aquesta calorosa tarda del mes de juliol. Bé, abans de res em presentaré. Jo soc la Marga Becerra, la responsable de la Unitat de Cultura Científica i Innovació de la Universitat de Barcelona. I bé, abans de donar pas al Jordi, de començar amb l'activitat d'avui, us explico qui som, per si algú dels presents no ens coneix. Doncs la UCC, la Unitat de Cultura Científica de la UB, té com a objectiu fomentar l'interès social per la ciència i el coneixement que es genera dins de la universitat per tal d'augmentar la cultura científica dels ciutadans i per tal de contribuir a incrementar les vocacions científiques i l'interès social per la recerca que es du a terme a la nostra institució i a totes les institucions de recerca del país. Tots els anys organitzem un programa d'activitats que, sota el nom de la UB Divulga, engloba un munt d'accions ben diferents. Hi ha per tots els públics i per totes les edats i interessos, des de xerrades, tallers, sortides de camp, visites, jocs de taula, activitats teatralitzades. Bé, si us interessa aquest món, el de la divulgació i el que fem, doncs us convido a consultar la nostra pàgina web, ub.edu/laubdivulga. I bé, dins d'aquest programa, la nostra activitat més gran i esperada cada any és la Festa de la Ciència de la Universitat de Barcelona. És una activitat, és una jornada on omplim l'edifici històric de plaça Universitat de tallers pràctics i d'activitats on els grups de recerca mostren d'una manera molt directa a què es dediquen els ciutadans que aquell dia decideixen venir a la nostra casa. Llavors, aquest any, com ja dic, havia de ser divendres i dissabte, 8 i 9 de maig, però per l'actual situació de pandèmia ens vam haver d'adaptar i vam pensar una manera alternativa per poder celebrar la festa, perquè ningú, ni investigadors, o sigui, ni nosaltres ni els ciutadans ens quedessin sense aquest dia tan bonic, i vam convidar a tots els grups de recerca que havien de fer els tallers pràctics a que enregistressin un vídeo des de casa seva per tal de fer propostes als ciutadans per poder fer des de casa. La resposta va ser fantàstica, va ser molt bona. Va haver molts grups de recerca que, amb els mitjans que tenien en aquell moment a casa, van enregistrar vídeos i amb tot el conjunt de vídeos, el 8 de maig, els vam publicar tant a la nostra pàgina web com en el canal de YouTube. De fet, tots aquests vídeos, activitats, recursos, etc. que vam crear amb motiu de la Festa de la Ciència estan disponibles i us convido a que els consulteu i els feu servir ara, o ara que potser fa molta calor, doncs de cara al setembre, que tot sempre indica que encara estirem amb algunes restriccions de moviment, o sigui que us convido a consultar-los perquè són molt interessants i d'àrees del coneixement molt diverses. Però bé, després de la rebuda d'aquesta festa virtual que vam fer el 8 de maig, doncs ens vam quedar amb les ganes d'una mica més. I vam decidir engegar aquestes trobades en directe on, a més d'explicar a nosaltres des de la universitat, els ciutadans, el públic, ens pogués fer arribar, com a mínim, els seus dubtes. I vam començar a fer aquestes trobades del mes de juliol, en les que avui fem la cirereta. No sé si heu vist avui, el taller d'avui es titula Descobrint els sistemes complexos. Com el nom indica, doncs potser no tothom sap en què consisteixen, però avui de la mà del Jordi Pérez González, que és investigador de l'Institut de Recerca en Sistemes Complexos de l'UBICS de la Universitat de Barcelona i també és investigador del Centre per l'Estudi de la Interdependència Provincial de l'Antiguitat Clàssica de la UB, coneixerem la recerca que es fa en el jaciment que tenen a Testaccio, amb les àmfores, aquesta acumulació, aquesta concentració d'àmfores de l'època romana i com la recerca en aquest camp ens parla sobre la societat, l'economia i el comerç d'aquesta època antiga. Jo us deixo amb el Jordi, ell puntualitzarà la presentació ràpida que jo he fet sobre ell i el seu grup de recerca i ens parlarà d'aquesta recerca tan interessant. Jo només us dono unes últimes consideracions pràctiques abans d'entrar en la part interessant de l'activitat, que és que si teniu algunes preguntes, doncs la manera d'interaccionar és a través del xat.
de manera escrita, i que aquestes preguntes o comentaris no es publiquen de manera directa, sinó que les hem de publicar nosaltres i hi ha un cert decalatge d'uns 21 segons. Ho dic perquè si escriviu i no ho veieu en el moment no és que no funcioni, sinó que triga una mica. I després també us comunico que l'activitat serà enregistrada i que, per tant, després estarà disponible a la web de la festa i al nostre canal YouTube perquè la pugueu recomanar a tots els vostres coneguts, d'acord? Llavors, jo us deixo amb el Jordi i espero que gaudiu molt de l'activitat. Endavant, Jordi. Gràcies. Gràcies a Margarita, a Sabrina i Ona per convidar-me en aquesta darrera sessió de la Festa de la Ciència. I abans de res, donar-vos les gràcies per aquest treball que heu fet durant aquests mesos, que nosaltres estàvem habituats a anar aquell dia directament a l'edifici històric i fer aquesta roda de premsa dintre del jovent cada 5 minutets canviant de grup. I és diferent el que hem fet aquest any amb el vídeo i amb aquesta opció de donar un mini seminari del que fem. És una gran eina de transferència. Llavors, moltes gràcies per avançat i penjaré el que seria el PDF, a veure si ho veieu tots. Llavors, aquí heu de veure això i pantalla completa. En aquest sentit, ho veieu? Em podeu... Sí, no? Es veu bé, no? Jo soc Jordi Pérez González, soc un investigador del grup de Història Antiga, de CEIPAC, que estudia i analitza el que seria la societat i l'economia del món romà sobre un tipus determinat de producte, que és l'alimentació. Llavors, nosaltres treballem amb el que seria l'alimentació de l'imperi romà dintre dels contenidors amfòrics. Llavors, fa qüestió de 5 anys ens van atorgar la Unió Europea un projecte europeu, que és un projecte europeu que ha finalitzat fa uns mesos i que ha sigut un èxit en el sentit que ha pogut reunir en un sol espai el que seria el món dels arqueòlegs, dels historiadors, dels matemàtics, dels informàtics i dels físics. I en aquest temps va néixer aquest institut que dirigeix l'Albert Díaz Guilera, que és l'UBICS, i que és un dels 17 instituts que té la UB i que té una peculiaritat, que és aquesta interdisciplinaritat que demostra amb la unió no tan sols historiadors, matemàtics, físics, sinó també ara d'altres grups com biòlegs, com lingüistes, etc. Llavors, nosaltres, dintre del que seria el món d'UBICS, som un espai dintre d'aquest institut. Però és un espai que està molt connectat amb les altres ciències. Llavors, al llarg d'aquest projecte hem fet una sèrie de treballs que demostren la utilitat que tindria el que seria el treball en comú. Llavors, en aquest sentit, avui parlaré d'una Europa que és una Europa terra d'àmfores, que està completament plena d'àmfores i que seria l'element per la investigació que nosaltres oferim dintre de la Universitat de Barcelona. I després parlaré especialment amb el que seria la nostra excavació fetitxe, com diria Remesal, que és el director de l'excavació, que és el Monte Testaccio, que es troba a la ciutat de Roma, i que és un abocador que podeu veure aquí, que es va formar al segle I després de Crist, amb el canvi d'era, quan va començar a regnar l'emperador Octavi August, i en aquest sentit va començar a destinar una sèrie d'aliments per al poble romà. Llavors, havien d'arribar aquests aliments a la ciutat de Roma i anirien amb el que nosaltres tenim avui dia, serien tetabrics, ampolles, etc. I els romans transportaven aquests aliments, que seria àmfora, sobretot. I en aquest sentit, a la ciutat de Roma es troba un abocador que té 25 milions d'àmfores. És un abocador, pensem,
que és un abocador estatal, no? Perquè forma part del control de l'estat romà i que té una durabilitat de 3 segles. No? 3 segles des del segle I fins al segle III després de Crist i que es trobarà a la part final d'una regió logística que es troba a la Roma antiga, no? Que seria com si anéssim avui dia a la zona franca de Barcelona. No? Sempre que tenim referència de Barcelona, doncs, trobem un espai que és només per entrar de majoristes i emprenedors, no? I que entren cada tarda a comprar els nostres aliments i després ho porten als restaurants, ho porten als supermercats i allà els comprem i els consumim. No? Pues el testatxo, no? I aquesta zona logística seria una coseta més o menys similar al que seria una zona franca de qualsevol ciutat actual. No? Llavors, a la part final, no, es trobaria aquest abocador que és una colina artificial, no? Plena d'àmfores, no? I és una eina de reciclatge, podríem dir, dels propis romans, no? Perquè aquestes àmfores anirien plenes d'oli d'oliva, no? I l'oli d'oliva no és fàcil de netejar, llavors directament, com costava més netejar-les que fer d'altres recipients, directament les trencaven i les dipositaven de forma ordenada en el que seria aquest abocador d'època romana que ens ha perdurat fins avui dia. No? Llavors, aquí sota veieu a la imatge el que seria una d'aquestes excavacions que fem cada any. No? Ja portem 30 anys fent excavacions al Monte Testaccio de Roma. Normalment traiem unes 12.000, 13.000 quilos d'àmfores, no? I aquestes àmfores tenen una sèrie d'inscripcions, no? Que serien la informació que a nosaltres ens interessa. No? És com si en una ampolla de vidre agafem l'etiqueta, no? I fem un estudi sobre aquesta etiqueta. No? I en aquest sentit és molt important, no? Perquè a època romana sí que és cert que normalment es fan excavacions i surten materials nous, però no és comú dintre del món de l'antiguitat tenir material inèdit continu. No? És a dir, que cada any publiquem treballs inèdits que abans no es coneixien. No? Llavors, li agrada molt a Remesal dir que és com la Atapuerca de Roma. No? Llavors, en aquest sentit, destaquem, no? Aquesta colina artificial feta només d'àmfores, no? Que els propis italians o romans diuen que és el vuitè món de la ciutat, no? I d'això, aquí veiem una altra imatge que vaig treure del Museu de la Civiltà Romana, no? En una d'aquestes sortides que fem dintre del grup dins la ciutat, no? I aquí veieu el montícul, no? Aquí a la zona baixa de la imatge, que seria una representació bonica del que seria aquest abocador d'àmfores a època romana. No? Allà al final tindríem el que seria el Coliseu, no? L'amfiteatre Flavi, no? Que tothom coneix, aquelles persones que han viatjat a Roma trobaran l'amfiteatre Flavi. Després tindríem el Mont Palatí, no? Que seria el lloc de residència dels emperadors, no? I després l'Aventí. No? I quan baixa l'Aventí ja trobaríem, ja es veu aquesta regió logística on vindrien tots els productes de totes les parts de l'imperi romà. No? I en aquest cas destacarem el que serien els aliments contenits en aquestes àmfores i destacar que el 80-85% d'aquest món d'àmfores està ple d'oli d'oliva que provenia de la Baètica, que seria l'actual Andalusia, i sobretot del riu Guadalquivir i del riu Genil. Llavors, quasi el 90% d'aquest món seria fet d'àmfores que provenien del que seria l'antiga Baètica i un 15 o un 10% provendria del nord d'Àfrica, sobretot al segle III, i una miqueta d'oli provinent de l'Orient, potser de la zona de Creta, etc. Llavors, tenim aquesta imatge idíl·lica del que seria la Roma clàssica amb el Mont Testaccio i aquí veiem la típica imatge
del Monte Testaccio, que és de l'excavació de l'any 2002, i on podem veure la profunditat d'aquesta excavació. És un món que es fa totalment d'àmfores i estan trencades de forma ordenada. Ens agrada dir això perquè totes les excavacions ens donen aquest suport, perquè trobem que estan fetes, cada cop que pugen fan un esglaó. Llavors, aquí hi ha una intencionalitat per part dels humans de fer una estructura ordenada. I en aquest sentit veiem aquest mur d'àmfores Dresselvin que puja cap a dalt i totes les àmfores trencades que estan dintre i fora d'aquest mur. És important veure aquesta profunditat perquè realment no és una excavació normal i corrent. Normalment trobes una miqueta de sorra, una miqueta de terra i després et trobes les cosetes. Però aquí tot són àmfores. I en aquest sentit el que ens interessa rescatar no són les àmfores que tenen forma, sobretot la forma del coll, la forma de les nanses i sobretot l'epigrafia, aquesta epigrafia que apareix a les àmfores d'oli d'oliva i que es trobarà sota aquesta capa de cal. Veieu com a la imatge es pot veure aquestes àmfores que tenen un color blanc. Llavors, això és cal que li ficaven als romans perquè no oloressin, perquè és un abocador, llavors perquè això no fes pudor dintre de la ciutat de Roma i no crear malalties dintre dels ciutadans romans, li ficaven cal i això ha permès que primerament els romans estiguessin sense aquestes pudors i una higiene recomandada. I després per nosaltres és fantàstic perquè sota d'aquesta cal es troba perfectament reservada aquesta epigrafia. Llavors, normalment li fiquem en aquestes excavacions unes basques d'àcid cítric, que seria el que posen els dentistes a les nostres dents. Llavors, això fa que la cal surti d'aquestes àmfores i directament veiem l'epigrafia que és com si l'haguessin fet els romans fa 2 dies. Ara veurem algun exemple. Normalment tenim en ment les àmfores, que nosaltres quan pensem en àmfores pensem en aquestes formes típiques rectes, però la majoria d'aquestes àmfores que porten oli d'oliva són globulars, tenen aquesta forma de globus o de pera. I és una pròpia experiència de la Baètica, en el sentit que van aconseguir fer un contenidor el més perfecte possible per ficar el màxim volum d'oli d'oliva. I en aquest sentit són àmfores molt grans, són àmfores que només el fang pot passar 20 o 30 quilos de fang i després li fiquen fins a 60-70 litres d'oli d'oliva. Llavors, una àmfora completa que l'han omplit d'oli d'oliva i té fang, llavors aquestes àmfores han de passar potser 90 o 100 quilos. No és una cosa fàcil de moure. Llavors, sí que és cert que ho comparem amb ampolles i amb tetabrics, però hem de pensar en aquest sentit d'omplir un contenidor al màxim possible, com si fos un contenidor d'un vaixell, perquè això quan arriba a Roma o quan arriba a altres puestos de l'imperi no és fàcil de moure. Necessitaríem 2, 3 o 4 persones i l'ajuda d'algun animal. Les àmfores hem de tenir en compte que són fetes pel transport marítim, sobretot. En aquest sentit, quan no tenim l'oportunitat de traspassar el que seria l'àmfora al puesto de destinació final sense aigua, sí que faríem l'esforç d'anar per via terrestre. I aquí tenim una informació que va extreure La Vanguardia i que el disseny és seu i podrem veure una llegenda del que seria la informació bàsica de l'epigrafia, que la podríem dividir en segells, en grafits i en tituli picti, que són marques pintades
on apareix una informació notable que no apareix en ningun altre lloc. I en aquest sentit tenim aquests títol píctic que disposen de la informació de la tara de l'àmfora, quan pesa, quan està buida, també el pes net, quan està completa d'oli d'oliva, quan pesa, i entre aquestes marques tindríem el nom, creiem nosaltres, que és el nom del personatge que compra l'oli d'oliva i negocia amb ell a les diferents parts de l'imperi romà, ja sigui a Roma o per portar les fronteres on sigui. I després una informació molt notable que és la del control fiscal, on apareix l'any del cònsol. I en aquest sentit destacar que podem datar aquestes àmfores perfectament perquè apareix l'any del cònsol. Hem de recordar que a l'antiga Roma tenien dos cònsols, és com si ara mateix tinguéssim dos cònsols, com si fos Pedro Sánchez i Pablo Iglesias, tindríem dos cònsols actuals i sabem per les llistes consulars quin és l'any concret d'aquests cònsols. Llavors, és molt fàcil per nosaltres de contextualitzar aquestes àmfores i si un investigador es trobés una àmfora amb una informació relacionable a un altre lloc, podria relacionar la cronologia i poder datar la informació del seu jaciment. Aquí veiem imatges o captures originals d'aquestes àmfores que a vegades surten completes a l'excavació i l'intent que tenim a vegades per recompondre aquestes àmfores que ens trobem trencades dintre dels estrats. Aquí una imatge real de les excavacions. Aquí veiem un segell, ho veieu a mà dreta, que posa PNN. Encara discutim quin és el sentit d'aquest segell, perquè tenim un coneixement sobre més de 2.000 segells diferents dintre d'aquestes àmfores. I llavors són 2.000 informacions diferents. Llavors, al llarg dels 30 anys que portem investigant això, i encara tenim aquests buits d'informació que mica en mica els podem anar omplint. I aquí veieu una reconstrucció d'una boca d'una àmfora del segle III, que només per recompondre aquesta part de l'àmfora han sigut necessaris 8 trossets. Llavors, sí que és cert que costa molt el que seria reunir tota la informació que un cop estava a l'àmfora, després es va trencar i ara és com un puzzle, en aquest sentit d'intentar recompondre la informació completa d'aquesta àmfora. Aquí veiem una altra informació de diferents segells, el que dèiem, coneixem més de 2.000 segells diferents, amb multitud de variants per cada un d'aquests segells, i que estarien abocades a quasi 100 factories o tallers industrials a la Beètica. Llavors, són 100 tallers que al llarg de 3 segles treballen de forma contínua, treballen amb el mateix tipus d'àmfora i que treballen amb un mateix tipus d'epigrafia. Llavors, al llarg de tota aquesta informació, és més fàcil per nosaltres intentar esbrinar el que seria el sentit d'aquesta epigrafia, perquè és, en definitiva, el treball de l'historiador, intentar aconseguir el màxim d'informació del passat per intentar comprendre els homes i les zones com van viure. I en aquest sentit, aquesta informació dels segells sembla una informació arbitrària, però ens ajuda a conèixer molt bé com va funcionar l'economia i la societat romana. Aquí veiem una captura ideal que hem fet nosaltres del que seria aquest formulari que es trobaria amb el títol píctic, aquestes marques pintades de color negre o roig, i que un investigador alemany del segle XIX va dividir per comoditat en alfa, beta, gamma, delta, epsilon i zeta. En aquest sentit, va fer un formulari d'un formulari per poder localitzar tota aquesta informació. Llavors veiem a alfa
no? Que seria la tara, veiem una C i un numeral 1, no? I en aquest sentit seria 101 llibres romanes, no? Que a lo millor són 20-30 quilos d'àmfora, no? Després tenim sota d'aquesta informació el beta, no? Que seria en aquest cas els dos Julius, Cosme i Fausto, no? Que és, en llatí, no? Seria Duorum Juliorum Cosmi et Fausti, no? Aquesta és la informació notable, no? I la transcripció al català seria els dos Julis, Cosmi i Fausti, no? Que serien Cosme i Fausti van comprar aquestes àmfores, no? De la família dels Juli, no? I aquest oli d'oliva el van negociar ells al mercat. No? I després sota trobem de nou una xifra hispànica que seria 200 B baixa, B baixa, B baixa i un numeral que puja, no? Que en realitat és un 1 i que tanca, no? I que seria el contingut de l'oli d'oliva, que serien 216 llibres humanes. No? I en aquest sentit tenim tota aquesta informació supernotable. I per últim, aquí a mà dreta, en diagonal, veiem una escriptura que ens sembla aquesta escriptura èlfica, no? Però en realitat té aquesta... Sembla una escriptura minúscula en llatí, però no ho és, no? Però està feta pels funcionaris, no? Que fan el control fiscal de tota aquesta informació i que en aquest sentit ja directament llegeixo la informació i diu Còmmodo et Laterano cos, no? Els dos cònsols, Còmmodo i Laterano, llavors sabem que és l'any 154, Recognitum 28, de nou la informació del pes de l'àmfora, 216, Fabliana Hermeros, no? Llavors vol dir controlat al puesto 28, l'any 154, per Hermeros, que seria el funcionari, no? Per Hermeros del control Fabliana, que seria el puesto on es faria el control fiscal, i els anys de l'emperador Còmmodo, el Laterano cònsul. Llavors, tenim una informació supernotable per al sentit de la història antiga, perquè no es troba de forma habitual dintre de les excavacions. Aquí veiem un timeline, podríem dir, del que seria la neteja d'una àmfora Dresselvin. A la part de dalt veiem com sortiria més o menys, que seria plena de cal, sí que podem intuir el que seria l'epigrafia de l'alfa i del gamma. Veiem també una marca de color vermell, i en aquest sentit, aquestes marques color vermell pensem que es farien directament a la ciutat de Roma. Però si fiquem l'àcid cítric, ho veiem dintre de l'àmfora, veiem mica en mica com aquesta cal que ficaven els romans desapareix i ens deixa veure de forma miraculosa per nosaltres el que seria la informació. Llavors anem allà a Roma i estudiem aquesta informació i la publiquem a la col·lecció de publicacions de la Universitat de Barcelona. Llavors portem aquest any, crec que serem capaços de sortir al mercat el 7è volum de les excavacions, i ja portem publicats 6 volums on potser podem comptabilitzar 2 o 3 excavacions per volum. Llavors són molts anys publicats i una informació molt important perquè seria la comunitat científica del nostre àmbit, de l'àmbit de l'arqueologia i de la història antiga, per recompondre el que seria l'economia social del món romà. Aquí veiem el que seria un beta, tal com el podem trobar nosaltres. Aquí veiem una lletra del prenomen inicial, que és una M, M Iuli Hermesiani, Marcos o Iuli Hermesiani. Llavors, aquí tenim el que és l'important dintre del que seria la informació de les marques pintades, que és el personatge que compra aquest oli d'oliva i que negocia directament. Després, amb el segle III, tot aquest món de privats que compren desapareix per un moment i arriben els emperadors directament a confiscar el que seria
l'àmbit del control d'oli d'oliva del món romà i apareixen el que seria en la posició de vetes. I aquí trobem dos Augustorum a la línia de dalt, dos Augustorum Severi et Antonini, que seria de la part de la dinastia Severa. I en aquest sentit, després les companyes suposo que deixaran això penjat i llavors serà més fàcil per vosaltres donar un cop d'ull si teniu més interès per veure aquesta informació. Però és una informació notable en aquest sentit, perquè cada any trobem aquesta informació i la publiquem. I en aquest sentit proposo la lectura d'aquest delta, que és la informació on apareix la informació del cònsol, la informació del funcionari, la informació d'on s'ha fet el control, i aquí a mà esquerra a dalt tindríem la imatge del títol i delta que surt directament del testatge. Sota trobaríem la interpretació que fem nosaltres en dibuix, anem allà, i fem un dibuix a més de les fotografies per publicar de forma més nítida, i després la transcripció al llatí, que seria, per nosaltres entenem que seria R astigui arcapendo CCXL actus agatepori pensit atimetium. Domino nostro Antoni Tertio et comazonte cos. Aquesta és la informació en llatí que apareix en aquest control fiscal. I això es traduiria en castellà o en català com controlat al registre d'Astigui, que seria la ciutat d'Écija, a la província de Sevilla, que pesa o que conté 240 llibres d'oli d'oliva, que ha sigut passat per Atimetio, que és un esclau, i controlat per Agatèfor, que seria, pensem nosaltres, el seu esclau cap, el seu capo. I en aquest sentit trobem la informació de l'any, que seria l'any del cònsol Publio Valerio Etiquitano i el nostre senyor Marco Antonio Augusto, que seria el jove Heliogábalo. Llavors tenim de forma precisa una informació de l'any 220 després de Crist. Llavors, si una persona es trobés aquesta informació relacionada amb un segell i aquest segell se'l trobessin, jo què sé, al Marroc, podrien relacionar una cronologia més o menys exacta. Aquí veiem de nou una informació idíl·lica, però aquí el que ens agrada destacar sempre és la informació dels grafits. Els grafits són marques que estarien relacionades amb la producció de l'àmfora, en un procés inicial, el de les persones que tracten el fang. Després la portarien al que seria els forns, i abans d'entrar al forn li ficarien el segell per fer un control, i aquest control serviria també de forma contractual per entendre quantes àmfores m'has de fer o quantes àmfores no m'has de fer. Després sortirien dels tallers, anirien al que seria els puestos de control, s'omplirien d'oli d'oliva i es marcaria finalment amb aquestes marques pintades o títol i picti. Llavors, aquesta part inicial, que són els grafits, es trobarien a la part inferior de l'àmfora i trobarien també el nom dels esclaus o personatges que estarien lligats amb la producció d'aquestes àmfores. I aquí veiem a mà dreta Augustalis Patricius, Callistus Libes, Hermetis, personatges que gràcies a aquesta informació els podem rescatar. Al final sempre els historiadors destaquem els grans personatges, però ara amb la microhistòria podem fer un anàlisi detallat d'aquests personatges de l'esglaó social més baix. I, això seria el Monte Testaccio, la nostra excavació per excel·lència a la ciutat de Roma, i aquí teniu com seria una paret del Testaccio a mà dreta, que seria una àmfora, rere àmfora, rere àmfora. I aquí a mà dreta he capturat una imatge del que seria un abocador d'avui dia d'Àfrica o de Xina, on acaben totes les nostres deixalles informàtiques,
i que estan creixent dia a dia, i que ara mateix no són informació notable, però qui sap si dintre de 2.000 o 3.000 anys, quan ho estudiïn, podran extreure la mateixa informació que nosaltres extraiem de la informació d'una cosa tan trivial com són les àmfores. Llavors, imagineu que dintre de 2.000 anys agafen aquesta classe i poden veure d'on provenen i poder establir com funcionava el món de la producció informàtica i com funcionava el món en aquests anys. I en aquest sentit, entrem en una fase d'anàlisi d'aquestes dades. Ja he dit que portem més de 30 anys treballant amb aquests materials, i la idea de Remesal va ser la de crear un corpus d'epigrafia digital amb el nom del grup, i va crear la base de dades del CEIPAC, i gràcies a portar 30 anys tenim confinats dintre del que seria aquesta base de dades més de 50.000 dades, que potser si les dividim cadascuna d'aquestes dades supera el 1,5 milió de dades. Llavors estem parlant d'un veritable Big Data pel que seria el món de les humanitats i sobretot pel món de l'arqueologia. Llavors, què fem? Agafem tota aquesta informació del testatge, la publiquem i després, un cop publicades, introduïm aquesta informació en el que seria aquesta base de dades i agafem totes les publicacions on tinguin epigrafia sobre àmfores i també la fiquem dintre del que seria la base de dades. Llavors, aquí veieu una imatge que representa el volum de dades sobre l'Europa actual i veieu que hi ha àmfores per tot arreu. I només estan incloses les que tenen epigrafia llatina. Després tenim també epigrafia grega, que seria de la part oriental de l'imperi. Però veieu que és un contenidor molt comú de veure en el que seria qualsevol excavació del món romà. I, en aquest sentit, hi ha un problema. El problema és que nosaltres hem anat guardant tota aquesta informació i hem fet una base de dades magnífica. El problema és que tu no pots treballar amb Big Data sense una sèrie d'eines. I dintre del que seria el projecte europeu que va liderar Remesal i dintre del que seria l'Institut UBIX, hem arribat a convergir amb el que seria físics i matemàtics per donar-nos una sèrie d'eines per fer visualitzacions que siguin més fàcils d'analitzar aquestes dades, per trobar, potser, petits patrons, etc. I en aquest sentit, el que seria una idea que va tenir Remesal al 86 sobre com es distribuiria el món de l'alimentació dintre d'aquestes àmfores per al continent europeu, va destacar una idea que era l'existència d'una via atlàntica per portar les àmfores a la part de la Britània i de la Germània, l'actual Regne Unit i l'actual Països Baixos i el que seria l'Alemanya actual. Ell va defensar l'existència teòrica del que seria la ruta atlàntica i va quedar així. Llavors, ara, amb aquest projecte europeu i amb la informació que tenim dintre de la base de dades, podem fer una sèrie d'anàlisis de similitud de segells i hem pogut corroborar de forma matemàtica que aquesta hipòtesi que es va plantejar fa 40 anys, ara de forma matemàtica existeix. És com aquesta interpretació, és una comparativa, però fa uns mesos van fer una foto al primer forat oscur, aquests forats negres que hi ha a l'univers, i va ser la primera vegada que vam poder comprovar això de forma veritable després d'un marc teòric. Això seria el mateix. Tenim un marc teòric que ha sigut validat de forma matemàtica a través de l'estudi de les xarxes i del que seria del món de les matemàtiques.
En aquest sentit, podem establir diferents rutes comercials aquestes àmfores ja no tan sols amb el nord d'Europa, sinó de forma detallada, no? Si volem veure una província en concret, en aquest sentit seria la província de Germània Inferior, que seria Holanda i Bèlgica actual, i una miqueta d'Alemanya, i veuríem aquesta distribució dels llocs on es va comercialitzar o consumir aquest oli d'oliva i els segells que estarien relacionats directament amb aquests llocs. Això ens permet relacionar una sèrie de distribucions puntuals, no? I és una novetat en el sentit de que per primera vegada amb els sistemes complexos de les xarxes podem establir aquestes relacions dintre de les províncies o a nivell genèric. I també el que dèiem, aquesta informació que tenim en el testatge, que apareix de forma separada, també hem proposat diferents estudis per veure si podem a nivell teòric juntar aquests segells i aquest títol epíctic que apareixen de forma separada per correlació matemàtica i a nivell de xarxa. I sembla que és interessant en el sentit que podem comprovar aquesta informació dintre d'una pròpia excavació tan complexa com la del Monte Testaccio. Això, si ens ho creiem, si ens ho creiem que funciona al sentit de les xarxes i li donem validesa, podríem recompondre tota la informació que apareix fragmentada al Monte Testaccio per entendre aquest món de les àmfores en un sentit únic. Llavors, aquí veiem el que seria la producció i distribució d'un lloc determinat, que és Villar de Brenes, de la Figlina virginensia, durant els anys 174, 176 i 179. Llavors, com podria haver funcionat aquest món de les àmfores en aquest taller concret per entendre com treballava la gent, també en aquest sentit, i després entendre aquesta distribució i aquesta comercialització d'aliments. Per últim, destacar aquestes publicacions a les revistes més importants a l'àmbit de l'arqueologia del món de l'antiguitat, com poden ser Antiquity o Journal of Archaeological Science, i diferents volums de la Casa de publicacions de la UB on hem publicat els resultats del que seria el projecte EPENET. I m'agrada tancar sempre quan faig la festa de la ciència presencial, en aquest sentit, perdó, quan faig la festa de la ciència presencial, directament costa molt que el jovent entengui el que fem. Llavors li dic, i si agaféssim les nostres deixalles, les escombraries d'una setmana i analitzéssim d'on provenen, qui és el que comercialitza aquests productes, no tindríem una informació molt notable. Llavors sempre diuen que sí. Llavors aquí he agafat les meves escombraries d'una setmana i les he publicat a tabló públic, que es pot fer. Això és interactiu, pots clicar a qualsevol lloc, però he preferit avui fer una captura de pantalla. Veurem que en una sola setmana jo he consumit productes de molts llocs d'Espanya i també d'Europa, però també destaca que venen productes de la Xina, del Perú, i això podem veure que també els espàrrecs que pensava que venien de Navarra venen de la Xina. Coses puntuals i veure com funciona també aquest marc de la distribució alimentícia en el que seria el dia d'avui. Llavors, és una comparativa que faig. Normalment portem àmfores i això és més interactiu, però amb això podem concluir el que seria la sessió d'avui i destacar sobretot la importància del testatge com una novetat sempre contínua del que seria l'epigrafia, aquesta informació nova que destaquem al món, i després l'anàlisi d'aquesta informació que ja tenim tantes dades que ens és impossible de treballar de forma aïllada. Llavors necessitem l'ajuda d'altres grups d'investigació de la casa per
poder analitzar tota aquesta informació i detallar diferents patrons o analitzar la distribució alimentícia de les diferents províncies romanes o comprovar quins són els personatges involucrats dintre del que seria el comerç romà. Bueno, jo presento aquesta sessió, però hi ha altres membres del grup CEIPAC com Laia, Maria, Mateo, Carlos, que han col·laborat amb el que seria l'edició de tot això i donar les gràcies a tothom i sobretot a la casa. Bueno, ho deixo aquí i crec que ja està. Se m'ha escoltat? Sí, no? Sí, no? Seria terrible, no? Ara que no se m'hagués escoltat. Molt bé. Ara, si teniu alguna pregunta al xat, no sé com es fa això. Això la Ona m'ajudarà. No sé si hi ha cap pregunta i si no, ja ho deixem aquí. Sí, hi ha dues preguntes. La primera... A veure... Que li dono a xat, no? Li Sí. dono a xat. A veure... Ara no veig ninguna pregunta ni res, no sé com es fa per veure això. No sé si tu me la pots llegir. Sí, te la llegim. La primera pregunta és: per quants anys més d'excavació en teniu? Si ja teniu 30 anys excavant, quants anys més? Bueno, normalment això està financiat per l'Estat i per la Generalitat, no? I quan hi ha calés, si tenim algun projecte europeu, com és el cas, tenim més facilitats per anar, no? I dels 30 anys que tenim, hem publicat 15 o 17 excavacions, no? Amb aquests anys finals de la carrera de Remesal vol publicar el que seria tota la seva producció, no? I llavors tenim encara per publicar dintre del material d'aquí, de la Facultat de Barcelona, 10 o 12 anys, no? Llavors, però és bo anar i treure materials nous per veure la informació completa, no? Perquè tenim ja quasi 100 anys d'informació al testatge i, doncs, tornarem... Vam anar al gener, al febrer, vam tenir aquesta sort d'anar 2 setmanes que no va passar res, no? I després vam tornar, vam fer un llibre, 2 o 3 cosetes i vam tancar, no? I ara volem tornar quan s'obri el calendari, no? I sé que moltes excavacions aquesta setmana s'han fet, però ara de cop han tornat un altre cop a tancar, no? Llavors sí que tenim aquesta tendència d'anar cada any, el que seria excavar o a fer revisió de materials, no? Llavors tenim per molts anys, perquè són 25 milions d'àmfores, imagina, no? Però hem de fer coses que puguem abarcar. I què més? I la segona pregunta és: per què les àmfores portaven el nom dels esclaus? Bueno, en aquest sentit, molts d'aquests, a nivell d'organigrama social dintre del món romà, podríem dir que el 60% només serien esclaus dintre del món romà, no? Llavors, molts d'ells acabaven promocionant-se a nivell social, no? Llavors, dintre del que seria el món de l'esclavitud, podrien promocionar-se dintre del que seria els tallers on treballessin, no? I, doncs, ja tenim constància de que hi ha esclaus que són rics dintre del món romà. Llavors, no seria una cosa estranya veure com fiquen el seu nom dintre del que seria les àmfores, perquè seria un mode d'autorepresentació. Però en aquest sentit és més de control del que seria la producció d'una àmfora. Si jo soc un esclau, jo soc Jordi,
i faig una àmfora, no? El que està a sobre meu, que seria Remesal, diu Remesal i Jordi, no? En aquest sentit, ficaria el nom de Remesal, que potser també és un esclau, però de rang superior, i després tindria el meu nom, que seria Jordi, no? Llavors, els que treballen normalment són esclaus i els que moltes vegades estan en un esglaó superior són els coneguts com manumitits, no? El que serien el món dels homes lliures, no? Dintre del que seria l'estructura social romana. No? I després ja tindríem els ciutadans romans, no? Que seria un altre esglaó. No? Però que és que el món romà és un món d'esclaus. No? Llavors, dintre del món dels esclaus es permet, no? El que seria donar visualització al seu treball dintre d'aquestes fases. No? Hi ha d'altres que no, però en el món de les àmfores doncs sí que tenim aquesta sort, no? I la majoria són esclaus els que treballen això. Després, dintre del que seria el títol Ibeta, el que compra, el que seria l'oli d'oliva, això és un personatge de més categoria, inclòs tenim senadors romans, no? Llavors, bueno, tenim de tot, no? Per això diem que fem una reconstrucció social del món romà. Bueno, en aquest sentit, no tenim res, no? Sí, tenim una última pregunta. Bé, vinga, Comenten anem. que el taller es diu Discutint els sistemes complexos. Llavors pregunten quin és el paper que tindria els sistemes complexos dins d'aquesta investigació. Bueno, en aquest sentit, sembla una cosa senzilla el que seria el segell, el títol hípic, el grafit, no? Però veieu la complexitat que té tot això, no? Els sistemes complexos és totes les fases, no? Dintre de les produccions o formes de vida que té el planeta o l'univers, no? I en aquest sentit, entendre una producció que va durar tant de temps com són 3 segles, no? Que és un contenidor que és... Avui dia no dura tant res, no? Pensem en un iPad o en un mòbil. Quan dura? 2-3 anys i fora, no? I pensem en una cosa que dura 300 anys, no? Això és una complexitat a nivell d'estat brutal, no? I en aquest sentit, aquesta diferenciació d'epigrafies, no? I dintre d'aquestes epigrafies, com es diferencien les coses dintre les abreviatures, no? Llavors, és una complexitat pel propi sistema del moment, no? Llavors, estem parlant de que els romans no van inventar l'electricitat, però van inventar moltes coses que avui dia perduren dintre de la nostra societat, no? I en aquest sentit, considerem que és un sistema complex només entendre aquesta epigrafia. Aquí, dintre del grup, tenim a un company que és Juan Moros i que porta 40 anys només veient segells, no? Sembla una bogeria. I en aquest sentit, amb aquests anys finals de la seva vida, no? Ha fet una tesi doctoral, no? Però amb un bagatge de 40 anys de coneixement, no? Llavors, es va donar compte que desmembrant la informació del segell, no? I veure la complexitat que tenen, no? Va poder entendre què significaven, no? Llavors, en aquest sentit, aquesta complexitat es pot veure en qualsevol d'aquests aspectes, no? I en aquest sentit, nosaltres ja no tenim la capacitat per entendre tot això sense l'ajuda d'una sèrie d'eines o mètodes que són propis d'altres ciències, com poden ser de la física, el sistema de xarxes, o a través dels sistemes de comptabilització de matemàtiques. En aquest sentit, destaquem aquesta novetat del projecte europeu i aquesta relació amb l'UBICS, perquè considerem que dintre del que seria el món actual, que pot durar 2.000, 3.000 anys, el món romà va ser un sistema molt ben organitzat i per això necessitava una complexitat per entendre com serien totes les fases d'aquestes produccions. I no sé, se m'escolta encara? Sí? I ja està? Vale. Crec que ha anat bé la cosa, no? Bueno, me n'alegro molt. Moltes gràcies a tothom. No sé qui està aquí, però bueno, aprendrem, no? Tots aprendrem de com funciona aquest sistema telemàtic, no?
i suposo que de cara al proper semestre continuarem treballant d'aquesta forma. I gràcies per la novetat, sobretot a la Sabrina, la Marga i a la Ona, i ens veiem el proper any i no salveu de donar-me la samarreta, ja m'han dit que la teniu guardada. Gràcies. Un moment. Dic moltes gràcies, Jordi, que sempre faig la mateixa broma, però jo acostumo sempre a deixar-me el micro tancat i he començat, però de seguida ja m'he adonat que el tenia tancat. Jo crec que ha sigut molt interessant. Espero que hagis contribuït també a aclarir això, a aclarir aquesta singularitat que té l'UBICS, que és un institut de recerca que aglutina investigadors de, no sé si de totes, però aquí estigués l'Albert, potser podria puntualitzar, no ho sé, de moltes àrees del coneixement i com per arribar a unes conclusions. Jo crec que ho has explicat superbé, requereixen especialistes de moltes àrees del coneixement. Deu ser espectacular veure aquesta muntanya d'àmfores. Jo de sobte quan posaves les imatges no m'ho imaginava i deu ser espectacular. I res, moltes gràcies a tu per deixar-te enganyar aquesta tarda del juliol, ja tocant les vacances. Moltes gràcies a tothom que heu estat presents, tant en el taller d'avui com si hi ha algú que ha seguit els diferents tallers, doncs moltes gràcies també. Esperem que hagueu gaudit i après tant com ho hem fet nosaltres, perquè l'Ona, la Sabrina i jo aprenem molt en aquestes trobades. A més, ens retrobem amb aquests investigadors que tant ens agrada trobar en directe cada mes de maig. I res, jo simplement recordar-vos que la sessió d'avui ha estat enregistrada i que, per tant, la podreu consultar en breu en el nostre portal i al canal del YouTube i, per tant, esperem que la recomaneu a tots els vostres contactes. I res, simplement emplaçar-vos a que gaudiu de l'estiu d'una manera responsable, però que animar-vos a que ens contacteu, a que estigueu atents a l'oferta d'activitats que tindrem, sens dubte, a partir del mes de setembre, d'una manera o d'una altra. Ara, més que mai, farem arribar el coneixement rigorós i la recerca que es fa dins de la universitat, des de tots els àmbits del coneixement, perquè si algú ha posat de manifest aquesta pandèmia és la importància de la recerca en tots els àmbits, en àmbits que potser la recerca bàsica, la recerca en salut pública, la recerca en història, la recerca, tot el temps passat també ens pot donar moltes pistes de com ho haurien de fer ara i com ho podrien fer en el futur. I ja està, poc més, moltes gràcies de nou a tothom i bon estiu. Gràcies.